bon dia a tothom. Gràcies a Propa Cultura, al Museu Picasso, per convidar-nos avui en aquesta sessió. Jo sóc l'Oriol Vilapuig. La meva formació és més bé del camp de la pintura i de belles arts. El Xavi Garriga té més una formació també del camp de l'escultura i de la pedagogia. I hem vingut a parlar una miqueta de l'experiència de la nostra experiència a l'Escola Illa de Sabadell, concretament dels tallers infantils que ja portem un temps portant a terme en aquesta escola, dintre del marc d'una escola d'art i disseny amb uns tallers lliures a la tarda on s'inscriuen aquests tallers infantils lliures. No? Per tant, els nanos entre 6 i 15 anys venen després de... És un extraescolar, venen després de l'escola, i és un projecte educatiu que ja, jo crec que fa 18 anys que va començar l'any 2000. L'any 2000 va començar amb un inici, el Xavi Garriga va engegar aquest projecte partint també d'uns tallers infantils de Sant Cugat, d'Art Triangle, d'aquesta idea de tallers infantils d'art, i van començar doncs, d'una manera petita amb 10 alumnes, actualment en tenim 80 alumnes, tenim quatre grups oberts i en aquests 18 anys doncs, han passat quasi més de 1.000 alumnes a l'escola. Vol dir que és un taller que funciona, que tenim molta demanda i molt èxit. I hem anat creant tota una sèrie de metodologies de treball a partir d'aquests 18 anys de treball a l'escola. Per nosaltres, bueno, el taller no només el portem nosaltres, és un equip de col·laboradors que han anat canviant. Som quatre professors que cada classe són de 20 alumnes, per tant cada classe té dos professors, això és també treballem amb unes bones condicions perquè tenim dos professors per aula per poder atendre els 20 nanos i poder treballar els projectes. Per tant tenim actualment la Maria Bosch, que és ceramista, i la Gemma, que és pedagoga, també la Gemma Canal, que comparteixen amb nosaltres el taller. És a dir, que aquest taller està format per quatre persones. Amb aquest temps que nosaltres hem anat treballant als tallers infantils, doncs, clar, s'han anat creant com metodologies de treball, maneres de fer, idees pedagògiques també, que d'alguna manera és el que volíem compartir avui amb vosaltres. Per nosaltres, una de les coses importants és constituir un lloc, que el taller d'art de l'Escola Illa sigui un lloc que diem amorós, un lloc segur, un lloc significatiu. A mi m'agrada pensar que els alumnes quan travessen la porta del taller, el taller els acull amb les possibilitats màximes de qui són, què fan, i que tot allà pren una importància transcendental, diríem. M'agrada molt pensar aquesta idea de la constitució del temple grec també. El temple grec és un espai quadrat on els fluxes de les aus i la natura dintre d'aquest espai simbòlic i quadrat prenen un sentit. No? La classe també és una miqueta aquest temple, no? És a dir, és un espai significatiu on el que passa allà són gestos que prenen un significat i un sentit per nosaltres i pels alumnes. No? És un lloc sagrat, quasi, també. És un lloc també on la gent és segur perquè es pot equivocar constantment. És a dir, que és un lloc també segur perquè cadascú inscriu el seu relat propi amb el seu temps, amb la seva experiència particular. I això, d'alguna manera, és el que... És una de les voluntats, o jo crec que és un dels actius importants del taller, aquesta constitució d'aquest lloc on tot el que passa pren sentit, no? Cal mirar-s'ho i pren sentit. La infància també com un lloc, quasi com una civilització perduda que cal mirar-se de nou, una cultura que cal mirar-se de nou amb molta cura, respecte, i que tot allò que passa pren un sentit. No hi ha coses equivocades, molt poques coses són equivocades allà. Tot el que passa pren un sentit per a nosaltres, no? I pels propis infants. No sé si vols, pots intervenir com vulguis, també. Les nostres metodologies de treball... Espera, que passarem aquí.
Això són imatges que he anat recollint una mica del taller. Els nostres tallers, nosaltres sempre diem de broma que són caos fèrtils, és a dir, és una situació caòtica. És veritat que quan sortim de la classe pensem, ostres, quin caos, no sé què ha passat, no ha passat res. Però si t'ho vas mirant han passat moltes coses que cal mirar-se-les de manera detinguda, i aquest, per exemple, seria un exemple de la presentació d'aquest any, on el que fèiem era un espai de teixir relacions, és a dir, els alumnes es donaven un fil i ells anaven teixint amb els companys, teixint connexions, no?, constants, fins que van fer aquesta trenyina immensa. El maco va ser que no podien caminar i havíem d'anar tots tocant-se i junts a la classe. Sí, la idea va ser que es posessin en algun lloc de l'espai de la classe i des d'allà anessin a buscar algú. I llavors van començar a buscar entre tots. De fet, l'altre també era bastant blanc i es va crear aquest gran caos. I després, de seguida, amb els grans va començar a sortir a fora al carrer. Sí, això va ser molt... Va començar a omplir de fills tota l'escola. Va ser una cosa immensa. I bueno, és aquesta conversa que diu l'Oriol, no? O sigui, nosaltres tenim clar que a l'escola els nens aprenen entre ells, com ha dit en Dimas, en conversa, entre iguals, i nosaltres els acompanyem. De fet, tenim la sensació de que ho fan tot ells. Nosaltres els hi creem l'espai, els donem seguretat. Aquesta idea d'un espai amorós on es poden, com es diu, equivocar, hi ha dret a equivocar-se, i també les nostres expectatives o les nostres il·lusions les guardem o fem aquest esforç de guardar-les per deixar que aflori la sorpresa del que passa a l'aula. Sí, en aquest espai, el que deia el Xavi és molt, molt important, treballem constantment amb una incertesa, és a dir, que no tenim objectius definits a l'hora de treballar, com ara veurem, per temes, per projectes, sinó que deixem un espai molt gran a la incertesa. La incertesa vol dir que ells mateixos ens condueixen moltes vegades per territoris que nosaltres no havíem previst i que són inexplorats i que són potser més interessants que el que... I això ens produeix molta ansietat també, eh? O sigui, perquè tenim unes previsions i passa una altra cosa, i llavors l'única manera de solucionar aquesta ansietat és a base de documentar el que passa. Eh? Sí. O sigui, fotografiem molt tot el que passa i de vegades intentem entendre el que està ocorrent. Però l'entrada és un caos i has d'anar surfejant amb... Recollir el que passa és pràcticament impossible, eh? Però perquè és un caudal de coses increïbles. No? Però nosaltres la documentació ja no és un aspecte addicional a l'educació o el que passa a l'aula, sinó que la constitueix, és a dir, és clau amb entendre el que nosaltres fem, no? És a dir, que no és la documentació de dir, bueno, ho documentem perquè així ho recordarem, o... No, s'ha convertit com una eina fonamental d'aprenentatge, és a dir, que per nosaltres també i pels alumnes també, perquè és la manera de veure el que hem fet. Nosaltres sí. Treballem amb aquest tema aquesta metodologia de carpetes, és a dir, que nosaltres anem creant arxius, treballem temàticament. Aquesta, per exemple, seria el resum una miqueta amb aquestes carpetes que no es veuen quasi, del curs passat, on van apareixent els temes que nosaltres hem anat proposant i a partir d'aquests temes hem anat generant arxius, generant informació, i amb aquesta informació ha sigut el desencadenant per començar a treballar, no? Sí, si fem una carpeta o tenim una idea, però aquesta idea, un cop la presentem a la classe, agafa un altre camí. És per nosaltres, ens excita molt els temes aquests, però pot ser que l'aula no sigui tan interessant. Però això ja genera un camí. Després ve una següent cosa, que és fotografiar el que va passant i anar creant carpetes que anem generant documentacions d'aquestes. Microvídeos també, és això que fa el Dimas també, de preguntar-los què has fet, no? Perquè a vegades dius, això no té cap mena de sentit, i els hi preguntes i és una passada, no? Per tant, tot aquest material, i després ve una part que és ordenar aquesta documentació i presentar-ho a les famílies, o exposar-ho, que això és la part final, i aquí és quan es crea coneixement, o sigui, és quan es generen, vull dir que, si no queda, o sigui, ajuda molt amb aquesta reflexió
els hi presentes a ells, ells també ho participen en aquest procés i al finalment hem creat coneixement. No? O sigui, està... De totes maneres, també dic que el tema de la documentació és clau perquè nosaltres treballem més temes de processuals, de processos, que no objectes acabats i conclosos en ells mateixos. També, és a dir, que en aquest tema del procés, l'única manera de recollir tot el que està passant d'alguna manera, o part del que està passant, és a partir de la documentació i a partir de fer veure que el recorregut que tu has fet per arribar a un lloc és tan important a vegades com el lloc mateix. I per tant aquí la documentació és clau. Aquesta idea del nivell, aquesta idea de que no sóc prou bo, no fem coses, no, pobrets, que diuen els nens no saben gaire o aquesta cosa, no forma part d'això. Nosaltres no anem a aconseguir, o sigui, plantegem un procés i el anem a fer. I el que mostrem és el procés. I per tant sempre és interessant. Si el procés és ric i ho expliques i ho participes a les famílies, és prou interessant. És feina, però és molt interessant. Sí, sí, sí. Aquest seria un exemple d'això que dèiem, és a dir, aquest doble procés de carpetes i d'arxius, aquest seria, per exemple, he fet una pantalla de les primeres reunions que tenim els quatre, doncs aboquem aquestes carpetes a dir, bueno, què ens agradaria treballar? Quins temes ens captiven o ens motiven? Això també és una cosa fonamental, els temes mai són els mateixos, sempre són temes que un té interès en treure i en treballar, vol dir que hi ha des de, bueno, això devia ser l'any passat, al voltant d'una taula, animals de paper, arxiu sonor, banderes, ceràmica africana, ciutat, diapositives, dites populars, un artista que es diu Panikonova, equilibris, famílies, fer cua, gats... Bueno, aquí anem abocant tots els punts d'interès que nosaltres hem anat recopilant, no, diríem. Ve molt de badar per internet. Bades, dius, ostres, aquest artista m'agrada, no? I això és una manera de treballar. Vas guardant imatges i a partir d'això hi ha temes que hem portat molts anys. L'any passat vam fer aquest, el tema de Jo i el meu infant, que portava molt temps mort por ahí, i de cop l'hem... O el de la llavor, no? El llavor i pes, no? Que també hi ha aquesta idea de fer-te un autorretrat amb el teu propi pes, de quan vas néixer. I, bueno, pues, l'any passat... Bueno, vam començar aquí al Museu Picasso, amb adults, i després ho vam fer amb els nens. Però, bueno, els processos van... Això va ser també una idea aquesta de... Això que expliquem, no? O sigui, a vegades... perquè el curs vam començar amb el tema de l'agraïment a l'escola. A la nostra escola sempre agafem un lema d'inici i vam començar amb el lema de sí, sisplau, gràcies, que és com sí, acceptem a les famílies i a tothom qui ve a l'escola, sisplau, deixeu-nos fer la nostra feina i gràcies per portar els fills a l'escola, no? Que era aquesta idea. I amb aquesta idea va sortir la idea del sí i el no. I amb els nens els vam començar a preguntar si a quina ocasió havien dit sí i en quina ocasió havien dit no. Si recordaven en algun moment que havien dit sí i si recordaven en quin moment havien dit no. Llavors això fan un dibuix, sempre treballem amb dibuixos primer, i van fer sis i nos, i després els vam gravar un sí en vídeo, que dient sí. O sigui, tenien que pensar en aquell moment i tenien que dir sí i també tenien que dir no, el no que van dir aquell dia. I sí, va ser una cadena de sis i nos brutals. Bueno, que els hi van passar als pares, que es van quedar... Hi ha tantes maneres de dir sí, tantes sí. Maneres de dir no, que ens vam quedar al·lucinats. Jo també és un treball d'investigació. Amb això que diu el Xavi és important per nosaltres, el llenguatge o la tècnica sempre és un mitjà. És a dir, no treballem mai tècniques autònomes. No treballem les tècniques autònomes, sinó que les posem en funció, en relació a un projecte. I la tècnica canalitza aquest projecte. Si hi ha el desig de canalitzar-ho, la tècnica és més fàcil d'aprendre. I per tant, no, el dibuix és fonamental, perquè el dibuix és com un eix vertebrador que ens permet pensar, ens permet projectar, ens permet reflexionar i té uns temps per nosaltres que són fonamentals, el dibuix. Però, tal com deia el Xavi, el vídeo, l'escultura, treballar amb material reciclat, treballem tot, la fotografia, és a dir, depèn de cada projecte necessitem un llenguatge o un altre. El tema del sí o no, la pel·lícula, era fonamental perquè va ser quan es va posar en joc tots aquests matisos dels sís i els nos, no? Totes aquestes històries. Sí, també el tema de sortir al carrer i de cada any fem una cosa que diem un safari. O sigui, sortim al carrer a dibuixar.
i hem fet safaris de dibuix, diversos, però sempre acaba engegant tot un projecte que el mostrem per Nadal. I fa dos anys, bueno, hem fet safaris a la biblioteca, vam anar a dibuixar gent a la biblioteca i vam fer tot un treball amb llibres. També hem anat al Conservatori, a l'Escola de Música, vam anar també, després vam fer Casal d'Avis, que vam anar a dibuixar avis i vam fer tot un treball sobre els avis, on vam descobrir que els avis d'ara estan molt ocupats, si tenen que demanar hora per dibuixar-se. O també va aparèixer aquesta idea de dansa i dibuix. I dansa i dibuix teníem molt aquesta... Jo tenia aquesta idea prèvia de pues que teníem a dibuixar gent ballant, dibuixar el moviment i tal, no? Però vam convidar una mare i una ballarina, la Gavi, i se'ns va canviar. Sí, dibuixar ballarins, no. Bé, va aparèixer el moviment com a generador de dibuix. També per la referència que vam trobar d'una escola, un grup italià, Segni Mossi, no sé si coneixeu, estan penjats els vídeos en al Facebook els trobeu. Sí. I és una escola que posen molt en relació al dibuix i al cos. És a dir, que fan una escola molt experimental i allò ens va excitar moltíssim. Una de les coses que tenim també en els tallers és que nosaltres agafem de tot arreu. És a dir, que prenem, copiem, reproduïm, perquè sempre serà diferent. És a dir, aquesta cosa de dir, no, el que nosaltres fem és original i singular i ens pertany. Nosaltres l'art és un espai simbòlic comú. Si algun valor té, és de ser compartit. És a dir, que nosaltres entenem que qualsevol cosa està a punt per ser activada per una altra i sempre l'activarà diferent. És a dir, que amb aquest... Ho dic perquè a vegades hi ha com certs pudors de dir no, això és meu o ho ha fet aquest i jo no puc agafar-ho perquè tinc que pensar una altra cosa. Nosaltres, en termes d'originalitat, és a dir, aquesta cosa... aquest culte a l'original, nosaltres ho veiem també com una cosa etimològica, de dir original ve d'origen, per tant l'origen és el que compartim, és a dir, allò que ens uneix, com a algo comú. Tots els projectes són comuns. Nosaltres venim hem compartit amb molta gent, hem après de molta gent, de fet hem estat a grups de treball de l'ICE, de Bellaterra, i de fet ens devem a grans mestres que ens han ajudat molt, i per tant el temps que tardeu, o sigui, està molt bé fer tota aquesta documentació, tot això, mostrar-ho i compartir-ho. I que el temps que tardes en compartir-ho se't va podrint. O sigui, l'any que ve ja no faràs aquesta cosa, faràs una altra cosa. És com convidar-vos a una festa que l'art ho possibilita, però que nosaltres, veient imatges d'un i l'altre, acabes generant una cosa nova i, de fet, aquesta comunitat d'aprenentatge ve d'aquí. O sigui, vaig a provar, ostres, aquest ha fet això, anem a provar-ho, anem a mirar-ho. I després ens encanta que ens ho mostri. Ostres, hem fet això, i hem donat una volta més. De fet, hem treballat a vegades amb artistes, com ha fet el Dimas, poques vegades ho hem posat en relació als artistes, que jo crec que seria una cosa interessant d'enviar. Una vegada ho vam fer amb el Feldman, el Hans-Peter Feldman, un artista, li vam enviar uns treballs que fèiem en relació a la seva obra i ens va contestar dient que, bueno, que el que havien fet els nanos li feia reconsiderar la seva feina perquè era millor. Vol dir que... És un artista que treballa amb arxiu, el Feldman. Sí, és un artista que treballa amb arxius, vam fer unes llibretes amb arxius que ells anaven enganxant, i en aquell moment ell també estava preparant una exposició al Reina Sofia i estava preparant el catàleg i va dir això, diu, m'hauré de reconsiderar el meu catàleg perquè els nanos ens han donat una lliçó de com fer-ho. No? Està bé, també em va agradar molt rebre aquest input del propi autor, que nosaltres partim d'ell, el modifiquem i després li retornem al treball i diu, hòstia, és el millor que m'ha passat, no? Ai, bueno, això són rotes d'esquena. Simplement això il·lustrant una miqueta els treballs. No? És a dir, el temps de dibuix que dèiem d'un dibuix que projecta, imagina i després hi ha un dibuix que observa i intensifica. El dibuix sempre intensifica una manera de mirar les coses. Quan tu mires algú dibuixant, ho mires intensament. Perquè has d'estar molta estona mirant-ho. Això és el safari l'any passat, que vam anar a uns horts d'aquests col·lectius que hi ha al voltant de l'escola. I vam estar treballant el tema de les plantes, les llavors... Sí, va ser un tema... Les plantes que tenim al pati, que sempre tenim debat amb els conserges, perquè
Jo dic que són models de dibuix. Sí, les plantes. Mira. I es diu, són plantes, no, no, són models de dibuix. No, sí. No pots arrencar aquest cactus, és un model de dibuix. Llavors, va ser xulo fer entrar les plantes dintre de l'aula. Sí, va ser molt maco. Sí, ja. I el fet de dibuixar-les, pues, era un temps d'observació. Ens agrada molt també aquest dibuix més naturalista, eh? Aquest dibuix de mirar i d'observar. Si és el treball aquest que vam fer del pes, el teu pes, o sigui, es vam demanar el pes que van tenir el dia que van néixer. I llavors, en fang es passava. Havíem estat fent tot un tema de llavors i bueno. Va ser molt emocionant, la veritat, va ser molt emocionant veure. Curiós el moment aquest, que se sentien, tu, jo passava això. No? Llavors, això vam ritualitzar aquest moment fent-los la foto. Això també venia perquè vam fer un treball d'exvots i vam veure també que l'exvot, la imatge d'un, també podia venir determinada pel pes. El pes d'una persona amb un sac era el símbol d'aquella persona també, no? Sí. Això és el caos de la classe. Això és el caos, sí, normal de la classe. Sí. Hi ha famílies que diuen, però què és això? Sí. Treballant estructures, bueno, són diferents. Això són gomes de fetes amb càmeres de bicicleta. I és un treball per joncs aquests que en compres molts i després els deixes que facin. Fan tots uns debats i generen estructures magnífiques. De fet, les cabanes cada any en fem. Cabanes és molt important. És fer la cabana i ja de cop comencen a jugar famílies, comença a crear. Un any vam fer un tema de veïns, oi? Sí. Vam fer totes les cabanes i va generar tot un tema de es començaven a esbrellar entre ells, es prenien materials. I llavors vam fer tot un reportatge sobre els veïns, que es deia Maleïts Veïns. No? Maleïts Veïns, sí. Sí, sí, va ser molt... molt entrevistar amb les famílies, sí. Com havien quedat a dintre, va ser... Perquè un que tenia la cabana al mig va posar una discoteca. Ah, sí, també. I es va generar... deia que la gent no podia dormir, clar, estaven molt enfadats. Cabanes amb branques, bueno, es pot fer amb qualsevol cosa, amb manteles, hem fet de molt... Bueno, això també són pel·lícules que ara estem fent, perquè hem fet un treball, estem fent un treball al voltant de la taula i hem generat també algun tipus de pel·lícula i acció al voltant d'una taula. Veieu que tant utilitzem el dibuix com utilitzem la filmació. Ens agrada molt treballar també amb material reciclat i el tema del cartró, aquest cartró que bueno, ara costa més trobar-ne perquè el recullen. Aquest cartró marró és un material boníssim per fer qualsevol cosa. Treballem molt amb aquests materials. I això és el projecte d'aquest últim, que si voleu podem veure el PDF ràpid, no? Perquè, sí. Bueno, aquesta és una imatge una miqueta ràpida de l'exposició de final de curs, no es veu molt, però bueno, és una feina d'agafar, mirar-se el que ha passat, els documents, ordenar-los, crear un relat de tot el que ha passat, i juntar-ho amb una exposició. És feina, però a nosaltres ens serveix molt. Aquesta era la idea, a partir d'un artista, havíem vist una foto del Saul Steinberg, sí, que estava amb la seva... amb ell mateix quan tenia 8 anys, o sigui, es va fer una foto d'ell de tamany natural de quan tenia 8 anys, es veu ell junt, i ens va aparèixer aquesta idea de fer-te tu mateix amb una edat la que vulguis. Llavors demanàvem documentació a les famílies i després amb una projecció de projectant el dibuix en un cartró, el dibuixaven i el pintaven. I també ho vam fer amb els adults, amb els dels tallers lliures dels grans. Va ser molt, molt emocionant. I tot va ser per acabar fer-te una foto. O sigui, és una mena de treball en el temps. O sigui, és entrar tu amb la teva infància o tu fer-te càrrec de tu mateix. I bueno, va ser molt, molt xulo. Sí, aquesta imatge la teníem en una carpeta i bueno, el Saul Steinberg és un tio que ens encanta dibuixar, és un dibuixant de, com es diu, del New York Times, una cosa d'aquestes. I bueno, llavors va acabar per fer-se aquesta foto, o sigui, vam muntar el plató i era curiosa l'escenografia, anàvem jugant, o sigui... També posar la carpeta era important.
aquest... tot un procés d'escollir la imatge, a fer la fotografia, projectar-la, dibuixar-la, retallar-la, buscar una escenografia. Aquestes són molt amigues i inseparables. Aquesta és ella mateixa. Aquest és el cartró que us comentava. Aquest cartró que es talla fàcilment, que es pot manipular, que és molt, molt, molt fàcil d'utilitzar. És curiós, el nom, sí. Després d'aquest treball el vaig fer amb els adults i va ser molt emocionant. Es van emocionar molt els adults. Sí, perquè la imatge que esculls és té a veure amb algun d'algun moment teu. Aquest sóc jo. em van dir, dius, perquè vam posar el de l'Oriol i jo junts i van dir, quin és l'Oriol i quin és aquest? I van dir, el Xavi és aquest. Diu, perquè sempre està enfadat. I vaig descobrir que totes les imatges que tinc, quan tinc 8 anys, sempre estic enfadat. Estic així, emprenyat. Sí, sí. Bueno, em sembla que aquesta és l'última. Sí.